Diosos Racisme, denuncia que les agressions i discriminacions per racisme durant l'any 2021 van augmentar respecte l'any anterior. Els àmbits més freqüents són entre particulars, amb un 25%, els relacionats amb els drets socials, amb un 20%, i per part dels cossos de seguretat pública, amb un 19%. Les agressions i discriminacions relacionades amb el racisme van augmentar l'any 2021 respecte a l'any anterior. La plataforma Sos Racisme i la coordinadora d'ONGs de Lleida indiquen que van atendre uns 643 casos l'any 2021, però asseguren que n'hi ha molts més que no s'han denunciat. La majoria d'ells, diuen, es troben entre particulars, com bé pot ser al carrer, també de relacionats amb els drets socials i així com per part dels cossos de seguretat. Fue un fuerte incremento de las situaciones de racismo. Hemos atendido 643 casos de racismo, de los cuales 473 personas fueron por primera vez a SOS para denunciar situaciones de racismo. La mayoría de las situaciones tienen que ver con particulares, pero también están derechos sociales y agresiones por los cuerpos de seguridad. En concret, des de Sos Racisme exposen un cas de racisme que va tenir lloc a Lleida. De una persona en Lleida que durante mucho tiempo, durante 6 meses, estaba siendo constantemente como acosada por la policía y cuando demandábamos explicaciones y cualquier cosa que pasaba en Lleida, asignaban a esta persona, ¿no? Hicimos un informe, acompañamos el caso desde la vía más directa. Y bueno, la explicación que nos damos es que el único hombre negro y grande en Lleida que hay es esta persona. Y nos parecía un absurdo tener eso como una explicación, ¿no?, para este caso. Per erradicar aquestes xifres, la plataforma creu que primer es necessita una resposta eficient per part de les administracions públiques i ajudar en l'acompanyament perquè afirmen que moltes denúncies no s'acaben de tramitar.